Em sents? Senyoreta Marilyn! He mirat de trobar en Wakey per mitjà del transmissor que li he posat, però sembla que li deu haver caigut quan lluitava contra en Baron. Estic convençuda que en Wakey ha agafat un camí diferent del que he agafat jo. De seguida tornaré amb vosaltres. Mentrestant, en Wakey lluita contra un tauró celestial. Jo no sóc el teu menjar! Matthew, ho has sentit? Sí. La Marilyn ens ha deixat encarregats d'aquests 3 i no podem permetre que vegi el caos que tenim aquí. Tant me fa que facin per convertir-ho en la seva força. M'és ben bé igual. Nosaltres hem de complir la missió que ens han assignat. És el nostre deure. Perquè això és el que demostrarà que som companys de la Marilyn. Ho hem d'aconseguir. Així puc fer servir el meu poder? M'hauria agradat no haver de mostrar-lo i poder guardar un as a la màniga. Però ara no estem per jocs. Sigues tan destructiu com vulguis. Rebut. Poder de transformar 2 braços en 6! No pot ser! Quin poder tan bèstia que havien amagat! Amb 6 braços no tindrem temps de contraatacar-lo! La millor defensa és un bon atac! Què? No hem de fugir! Nois, encara us podeu moure? Ostres, no! Els nostres poders no es poden comparar. Els objectius són això. El poder de convertir tovalloles en ferro no serveix per res. Si ells es poguessin salvar... Tovalloles en ferro! No! Sano! Aquest... És massa fort. Sano! Encara no s'ha acabat, Matthew. Ha evitat un impacte crític per poc. De veritat, el paio té bons reflexos per lluitar. T'ho torno a repetir. Els hem de derrotar abans que arribi la Marilyn. Aquesta és la missió que se'ns ha assignat. Complir aquestes ordres demostrarà que nosaltres som companys de la Marilyn. Rebut. Ostres! Aquests paios realment estan disposats a acabar amb nosaltres per la Marilyn! No hi ha dret! Tot i que som companys de Wakey, no podem fer res de res! Exacte. Hideyoshi, però què dius? Podem fer una cosa, fins que en Wakey arribi. Sano! I és sobreviure! Realment creieu que vol que aquests nois acabin amb nosaltres? Oi que no? El que vol és que sobrevisquem, això és evident. Quan torni, no em voldrà trobar a faltar cap de nosaltres. En Wakey deu venir cap aquí pensant que tots estem bé. Sano! Per això hem de tenir fe. Hem de creure que arribarà aviat i demostrar-li l'amistat que tenim amb ell, conservant la vida. Sí, és veritat. Aleshores, potser ho podríem anar comprovant. Si podeu, esclar.
episodi? Què? La Marilyn ha tornat! Què podem fer? Només et tenim a tu! Fes alguna cosa, Sano! Però la Marilyn és massa forta! En Sano corre un gran perill! En aquell moment per fi arriba qui tant esperàvem. Es diu Hideyoshi Soya, el mestre de l'engany. El següent episodi, la llei del punt feble de les armes divines. Marilyn, aquest és el teu poder? A la ciutat tothom mira de ser diferent del que és a la realitat. Jo segueixo avançant, pas per pas. Vull mirar-me al mirall i tot d'una pensar en el nostre futur. Sempre em sento una mica insegur, és dur, molt dur. No és un signe de tristesa estimar, tots els nostres somnis ens fan volar. Somnis que emmagatzemem, tendres i recents, que ens fan viure amb il·lusió. Wow, wow. A la ciutat tothom mira de ser diferent del que és a la realitat. I jo ho vull provar, vull llançar-me i fer-ho sense por.